for you? For me, I think it's maybe my fifth or sixth time here in Barcelona now. And yes. For me, I think about fourth time. Yeah. It's good. We were talking to each other when we got here that it was really easy to navigate once you've been here for a longer period of time. Yes. Uh-huh. And that you feel more confident also, know where you're going, what to do. So yeah, I think we feel good here now. The tapas is very good. Yeah, tapas. It's nice. Yeah. No, but also because I think the whole culture here is about food. Yeah. So what is not more typical here than tapas? So you also try to find other things to do. So you want to see Sagrada Familia because you just have to when yes. you're here. But and then we were living close to it, yeah. So I mean, why not see the inside yeah. for once? But at this point, I don't feel like a tourist anymore. No. Airbnb és una plataforma global, un web que opera a nivell global i que actua a tall de tauler d'anuncis, bàsicament. És un gran tauler d'anuncis tecnològic en el que els usuaris anuncien i busquen de manera lliure, sense que la plataforma intervingui en les condicions de la reserva, ni en el preu, ni en les condicions, tot això s'acorda directament entre un anfitrió, un usuari anfitrió que ofereix allotjament, que ofereix espai, i un viatger que està buscant una determinada experiència. El que fa la plataforma és proveir un entorn tecnològic de confiança, de transparència i de traçabilitat. Ahora hay un tiempo, hay un momento en el que empieza a estar discutido en muchos lugares el turismo de masas, el turismo all included, el turismo de rebaños, y lo que se busca es personalizar el turismo. Contra el hotel, contra la colmena del hotel, ese lugar en el que tradicionalmente se han alojado los turistas, tu casa. Ir a tu casa, estar aquí, en tu casa, y vivir esa experiencia de viaje desde una perspectiva muy diferente a la que vivirías en un hotel donde todas las habitaciones son iguales, donde todos los desayunos son iguales. Apareix aquest fenomen i comença paral·lelament a créixer aquesta tipologia de molèstia del turisme en certs segments de les ciutats. No? I a més és una mica pervers, perquè el propi veí, que és el que es queixa dels pisos turístics il·legals, acaba sent, que no vull dir que sigui el mateix, però el veí que es queixa de pisos turístics il·legals, però el veí també és el que posa a distribuir en aquestes plataformes el pis turístic il·legal. No? Hi ha un think tank de Barcelona que aquesta mateixa setmana ha publicat un estudi en el que han esbrinat que un 40% de les llicències d'habitatge ús turístic a Barcelona i en algunes zones fins al 80% de les llicències estan en mans d'hotelers, d'empresaris hotelers. Llavors, aquesta distinció entre l'actor professional i l'actor no professional i com la normativa i les polítiques públiques han tendit a protegir el professional o a entendre aquesta activitat com a professional en contra dels particulars i interessos dels particulars és una qüestió clau per entendre aquesta conversa a Barcelona. L'Associació d'Apartaments Turístics de Barcelona, Partur, representa el sector dels apartaments turístics a Barcelona i la província. Toquem alguna cosa de Sitges i el Maresme. Jo sóc la gerent de l'associació i representem a 232 empreses que representen uns 7.500 apartaments a la ciutat de Barcelona. Perquè tingueu una idea, l'oferta legalitzada és de 9.600 apartaments, doncs a la vora de 7.600. La llei catalana de turisme diu que no es pot fer d'intermediari per oferir una oferta il·legal i, per tant, en totes les plataformes es va comunicar només arribar, no? Això ho vam promoure de fet des d'aquí, el fet de comunicar a totes les plataformes que havien de retirar els apartaments turístics il·legals o, si no, ens havien de facilitar les dades, per tant, d'operar com a... d'intervenir com a administració pública. Algunes d'elles ho van fer, d'altres no, llavors es va començar un procediment de multa. Nosaltres defensem a l'associació el tema de la legalitat i, de fet, els nostres associats en tenim moltes sol·licituds
d'empreses, persones particulars que es volen associar, no tenen cap llicència, però volen explotar el seu pis. Nosaltres no els representem. No donem la cara per ningú que no tingui llicència. Però entenem que hi ha una demanda d'aquest tipus d'allotjament i si hi ha la moratòria i no permeten créixer, entenem, no estem d'acord, però entenem que aflorin pisos il·legals. Llavors nosaltres sempre hem advocat per un creixement responsable i s'ha treballat conjuntament amb l'Ajuntament per aconseguir aquest creixement responsable amb uns paràmetres, amb unes condicions, però que l'oferta, no, al final la demanda la tens i la gent vol venir a Barcelona i allotjar-se en un apartament turístic. Sobretot les famílies, tenim un percentatge molt alt de famílies. Airbnb, HomeAway, Wimdu, todas estas empresas son muy inteligentes a la hora de promocionarse, porque promocionan dos cosas, esa experiencia personalizada, es decir, apelan permanentemente a que te salgas de la masa, a que no seas un borrego, a que no seas un turista borrego, y a la vez apelan a una cuestión mucho más perversa, que es la cuestión colaborativa, la cuestión solidaria, la cuestión de que ellos están haciendo un bien en les ciutats on s'implementen. Han aparegut en els darrers anys plataformes que distribueixen el que ells diuen economia col·laborativa, en realitat és una economia submergida, clarament el col·laboratiu és una cosa, i quan generes negoci amb un bé que tens és un negoci com una altra cosa és que l'hauries de legalitzar i no el vulguis legalitzar perquè et surti més a compte no pagar impostos o et surti més a compte no complir una sèrie de normativa que hagis de complir. No? Des del punt de vista del consumidor, també el rol del consumidor està canviant en l'àmbit de l'economia col·laborativa. També hi ha un canvi de rols absolutament històric. Si tradicionalment el consumidor tenia un rol passiu de client, a través d'aquestes plataformes P2P i a través de l'economia col·laborativa, el rol és intercanviable amb moltíssima més flexibilitat. L'antic client esdevé també prestador de serveis i pot intercanviar-ho en un àmbit de comunitat virtual d'usuaris. Per tant, veiem l'emergència del que en Jeremy Rifkin va definir com a prosumidor, l'emergència d'un consumidor més rica, un perfil més ric, més ampli i més àgil a partir de les noves tecnologies. Doncs la veritat és que no puc fer una definició d'economies col·laboratives perquè és un concepte, jo crec que és un concepte que té més de màrqueting que de relacions socials al darrere. Al final que, o sigui, històricament parlem del 2013, cuidao, és un concepte que s'ha desenvolupat per fer referència a l'ús de les plataformes virtuals per posar d'acord dues persones per dotar-se d'un servei, ja sigui una compra-venda, etc. Però hi havia aquest meme de que així reduiríem el consum i reduiríem la producció de béns, perquè el que l'important ja no era la propietat, sinó l'ús que se'n fa. Però aquí cau pel seu propi pes que qui té la propietat del bé acaba sent el beneficiari de tot aquest tinglado que s'ha muntat al voltant. Somos microempresas dentro de nuestro núcleo y lo que estamos haciendo es conseguir un trabajo donde fuera no lo encontramos. Imagínate si es productivo. Si esto no pudiéramos hacerlo y no lo estuviéramos haciendo, ¿sabes qué estaría pasando? Todas estas personas estarían tirando de las ayudas estatales. Todavía no estamos acostumbrados a que las personas trabajemos de esta forma, pero la misma persona que alquila una habitación en su casa puede alquilar su coche cuando no lo está utilizando, puede elaborar artesanía en su casa y venderlo a través de Etsy o cualquier otra plataforma en la que tú vendes, y es la economía colaborativa, es el ciudadano productor al final. Hasta que no entendemos cuál es la figura del ciudadano productor, no vamos a entender todo lo que está detrás. Bueno, la idea de ciudadano productor me sería muy difícil profundizar porque no la entiendo en la medida de que, digamos, ciudadanos productores, para bien o para mal, somos todos en un contexto capitalista desde hace muchísimo tiempo.
La idea de las experiencias me parece muy interesante, sobre todo porque tiene mucho que ver con el desarrollo del turismo contemporáneo. Digamos, el turismo, como toda industria global en el capitalismo avanzado, necesita reformularse permanentemente. Digamos, no se puede quedar enquilosado. Como cualquier empresa, digamos, que a nivel global necesite seguir expandiendo, o sea, el capitalismo en sí, digamos, el turismo es el rostro sonriente del nuevo capitalismo. Por eso es tan importante el turismo, porque explica muchas cosas sobre el desarrollo económico de las sociedades en estos tiempos y necesita permanentemente tener nuevos recursos que vender. El turista, i potser aquí on hi ha la diferència més gran, en general, es caracteritza per no establir cap tipus de vincle més enllà de l'intercanvi econòmic i el consum amb un lloc. És a dir, el turista és una persona que es desplaça a un lloc i consumeix. Consumeix begudes o discoteques o museus com consumeix ciutat com concepte. I a més, en el turisme modern cada vegada més, en aquest sentit de consum d'usar i tirar. Que segur que existeix aquest turista també, però no és el majoritari, i cada vegada és més minoritari, la gent està molt més informada, no viatges per anar a la platja només, perquè per això et quedes a casa teva, que també tens platges, si tens sort de tenir un país amb costa, no? Sinó que vols conèixer la ciutat i vols conèixer la cultura i com la gent viu en aquesta ciutat, no? No només vols fer la foto, que també existeix aquest turista de vull posar en el mapa allò, la xinxeta on he estat, evidentment, però existeix una gran majoria, jo diria que la gran majoria de turisme, que realment vol conèixer, en aquest cas Barcelona, profundament i veure com nosaltres vivim i què els hi podem ensenyar. Hi ha una tensió entre reivindicar i defensar el dret al turisme, l'expressió de la llibertat, el dret a l'oci, de les classes treballadores, de qualsevol persona que, per el motiu que sigui, decideix anar-se'n dos dies fora. I el dret a la ciutat, el dret a viure amb tranquil·litat, el dret a tenir el teu espai, el dret a no sentir-te col·lisionat i impactat per masses de turisme. I per tant, aquí hi ha qüestions de drets, de respecte, de responsabilitats col·lectives, eh? És que, a més, no es tracta de culpabilitzar només a uns sectors o a uns perfils, sinó que es tracta de veure tots plegats què fem. Nosaltres apostem per integrar-te dintre d'una comunitat. El turista, molts turistes, el que volen és sentir-se com un barceloní. Estar en una escala de veïns, lògicament, respecte a la comunitat, i poder comprar el comerç de proximitat. Una persona, quan entra a l'apartament, de seguida, no?, s'interessa el comerç que té a la vora. La diferència entre un veí i un turista és una qüestió molt relliscosa, no? Tots els turistes són veïns en algun lloc, no? I una gran part dels veïns, en algun moment de la seva vida, són turistes, no? Això no vol dir que no puguem distingir entre la població flotant, que pot tenir un efecte depredador en un barri quan és excessiva,
de la població arrelada que es preocupa, que pateix, no? que vol que el seu barri sigui un lloc millor per viure, que paga els seus impostos, que es queixa quan el carrer està brut, que vetlla pel benestar propi i dels que conviuen amb ell, no? Sí, hi ha una sobrecàrrega. A Barcelona, una de les qüestions que està intentant de corregir amb estratègies més o menys encertades, però que ha assumit que aquest és el seu problema, un dels problemes importants que té, és la sobrecàrrega que pateixen determinats espais de la ciutat. Hi ha una pressió, un pes, una situació doncs, contundent de turisme i que, per tant, clarament incomoda i complica la vida dels que hi viuen. I això, ostres, s'ha de corregir clarament. Moltes vegades el que et trobes és que jo he vingut aquí 5 dies, no? I aquesta agressivitat respecte a l'espai públic, de fer-ho servir com un fast food, no? D'usar i tirar, pues genera des del trencament de llaços socials, com pot passar a la Barceloneta, on tens pisos molt petits i la gent fa molta vida al carrer, perquè, aquests, no? Perquè el carrer acaba sent també una prolongació d'allò domèstic, a el que et passa al Gòtic o al Gòtic, al carrer Escudellers, no? On tens una relació molt agressiva per la nit amb l'espai públic i on tens gent que està realment malalta per no poder, o sigui, que té malaltia física per no poder dormir. És obvi que quan una ciutat com la nostra, quan venen 30 milions de persones, doncs s'ha de buscar la manera d'equilibrar-nos i que els barcelonins que volem gaudir de l'èxit també volem gaudir de la nostra ciutat, però també hem d'assumir les conseqüències que segur que té qualsevol cosa i també l'èxit. És impossible pensar en tenir l'Hospital Clínic al costat de casa i no veure moure's les ambulàncies de manera permanent a l'entorn. El turisme no és ni una utopia ni una distopia. Puede ser una actividad económica que puede hacer beneficios y efectos colaterales como cualquier otra actividad económica. El problema es el turismo de masa sin regulación, que es lo que hemos vivido hasta ahora. Tiene muchos beneficios. Yo soy un beneficio del turismo de Barcelona, que me ha permitido venir a vivir aquí, y también hay muchísimos ciudadanos y ciudadanas de la ciudad de Barcelona que están viviendo en otras ciudades que han conocido porque han hecho turismo en estas ciudades. El problema es cuando el turismo afecta la vida cotidiana de las personas, y en este momento es muy difícil defender que no haya consecuencias negativas sobre la vida, sobre el aumento de los precios, no solo de la vivienda, pero también de los comercios. Tenim a uns 32 milions de turistes a Barcelona ciutat. 16 dormen a Barcelona, 16 no dormen a Barcelona. Dels 16 que no dormen a Barcelona, ja no hi entraré per no aprofunditzar, però són o catalans que ens visiten perquè viuen, doncs, jo soc de Vic, o venen de Girona, venen de Puigcerdà i passen un dia a Barcelona ciutat, venen al teatre, venen a comprar, fa el que sigui, creueristes, i turistes, que aquest és el gran gruix, poden restar, poden ser 9 o 10 milions de persones que dormen a Calella, a Salou,
a Lloret i venen a passar el dia aquí a Barcelona a conèixer la Sagrada Família, la Rambla, l'Eixample, el modernisme o simplement a comprar. No? Aquest seria el visitant de dia però que no pernocta. Llavors tenim 16 milions de persones que pernocten a Barcelona. 9 milions pernocten en hotels, 4 milions i mig en pisos turístics i 3 milions i mig aproximadament en pisos turístics il·legals. Té efectes en diferents nivells. Per una banda, el més evident és l'espai públic, no? L'espai públic és l'espai democràtic per excel·lència on s'han de donar les diferents formes de viure i d'entendre la ciutat, també de visitar-la. L'altra és la morfologia del teixit comercial, no? I aquesta morfologia no és només el fet de que tinguis negocis que busquen no tant satisfer necessitats bàsiques quotidianes, sinó també el fet de com s'encareix el preu del lloguer dels locals comercials. No? L'altre dia vaig tenir una reunió amb la llibreria Sant Jordi que em deia, que està al carrer Ferran, que em deia que li volien pujar el lloguer de 700 euros a 7.000. L'impacte del turisme a Poblenou doncs, és una cosa molt, que la vivim de manera molt intensa, perquè al marge dels hotels, que en aquests moments, malgrat el PEUAT que limita, i això ho hem de celebrar, però no acaba, en aquests moments, per exemple, al voltant d'una illa que és la de l'Avantguàrdia, s'estan construint dos hotels més, hi ha quatre hotels, més de 400 places més en el barri, i aquests hotels, que són grans molt, és una de 13 plantes d'alçada, per exemple, està causant problemes estructurals en finques de veïns que hi viuen al costat. Per tant, l'impacte de la construcció d'hotels l'estem vivint d'una manera, doncs, amb una preocupació molt, molt greu. Aquesta ciutat, amb 25 anys que fa ara de que vam assolir la celebració dels Jocs Olímpics, ha tingut un progrés inqüestionable que ens ha millorat la vida individual i col·lectiva a tots, que ens ha millorat el nostre espai públic, que ens ha fet més cultes perquè ens ha obert a altres cultures del món, perquè hi ha gent de diverses ciutats d'Europa que vol venir a Barcelona i això ens millora perquè ens fomenta una interrelació i una comunicació amb gent que pensa diferent i que té capaç d'enriquir la nostra ciutat. A mi un dia m'han dit que vas contra el progrés, és que és molt bèstia. Però quin progrés? El teu o el meu? Perquè el teu deu ser del progrés de la teva compte corrent, però el meu progrés és un altre. Entens? El meu progrés és viure aire sa, poder anar al restaurant, poder anar amb els amics, en una terrassa, no es pot anar, és la terrassa, bueno, si te'n vas a Horta, potser encara sí, però ja veurem, eh? Jo soc d'aquests que fa i fer un part temàtic aquí, ho sento molt, i salvar tot el resta. Salvar-lo, però salvar-lo. Perquè això ja no ho salva ningú, és impossible. Hi ha més interessos econòmics, eh? S'hauria Barcelona de convertir en una ciutat turística, perquè no ho és. Barcelona no és una ciutat turística, és una ciutat turistificada, que és una altra cosa. O sigui, és una ciutat que tenia un seu projecte de ciutat, un seu projecte de vida social, ha arribat al turisme amb la intensitat d'una entrada de dos peus d'un defensa sobre l'atacant i l'ha tombat a terra. Però, en aquest cas, en lloc de protestar i dir no, ho hem de rebutjar, hem vist que en un primer moment això sembla portar el que objectivament ningú veu mai com un problema, o sigui, molts diners, i aleshores, anda, que vingui, no? Allò que dèiem de l'extractivitat. Si demà desapareguessin tot l'habitatge d'ús turístic a Barcelona, els preus de l'habitatge no baixarien. El problema de l'habitatge estaria exactament igual. I això és un fet que no te'l negarà ningú. Si pensem que hi ha aproximadament uns 2.000 pisos turístics entre legals i il·legals, i pensem que la població actual de Ciutat Vella està una mica per sobre de les 100.000 persones, tenim 2.000 habitatges que han desaparegut del parc d'habitatge. Si de cop i volta aquests 2.000 habitatges poguessin tornar al mercat, segurament el preu mitjà de lloguer es veuria reduït clarament. Per tant, pretendre que l'activitat turística no té res a veure amb la gentrificació és una ingenuïtat o un intent d'engany, ho sento molt,
però no es pot defensar això clarament. Amb això jo no vull dir que la gentrificació sigui efecte exclusiu del turisme. Aquí hi entren molts elements. Barcelona té un historial d'especulació al llarg de tota la seva història impressionant i, òbviament, és més complexa. Però, en aquest sentit, en general, en qüestions de gentrificació, la indústria turística funciona com a catalitzador i accelerador d'un procés gentrificador molt i molt complex. A Poblenou no hi cap de tot, perquè la realitat ara és que la gent està marxant del barri. Quan la gent marxa és que no hi cap. Malgrat que físicament no pugui semblar que és una geografia molt, molt exponsosa, no? Però la realitat és que la gent en aquests moments, la gent jove especialment, està marxant del barri. Aquest és el drama. Que aquí no hi hagin pisos de lloguer a preu assequible no és culpa del Trias. És que vostès han transformat una gran part de la ciutat amb una operació urbanística extraordinària i d'un gran èxit, però vostè s'ha oblidat de la part social quan vostès eren els d'esquerres. Això és sorprenent. És sorprenent. Jo dic, escolta'm, quan es va fer el Congrés Eucarístic, es van fer les cases del Congrés. S'han fet els Jocs Olímpics, s'han fet pisos per Xenrica, s'ha fet el Fòrum de les Cultures, s'ha fet pisos per Xenrica. Personalment, amb l'equip, arribem a l'Ajuntament i veiem aquesta situació de descontrol, de barra lliure, de com havien anat evolucionant precisament les llicències, pensem, doncs, quins són els instruments que tenim sobre de la taula per intentar reconduir aquesta situació, per reequilibrar precisament la pressió en determinats territoris de la ciutat, i plantegem la proposta de crear, no?, una eina, que és un pla especial, que és el PEUAT, que el que vol és redistribuir això i redefinir precisament que en determinats territoris, doncs, no hi caben més allotjaments turístics, no? Evidentment la gent després es pot moure per aquí, però com a mínim garantim que en determinades hores, en determinats moments, això, doncs, es despressioni, no?, o es descongestioni, i també aconseguim que la implementació de nous allotjaments turístics no acabin substituint o alterant encara més la presència de comerç de proximitat, no?, de carrers atapeïts que no faciliten, doncs, el moure's, la vida, etc. No? Ningú es va preparar per l'èxit. L'èxit va ser tan gran, l'èxit s'ha de gestionar. Si triomfes, has de gestionar el triomf. I clar, Sagrada Família, 2,5 milions, on aparquen? No ho sabem. Hòstia, diu, doncs t'has equivocat. Abans de tenir 2 milions, mira on aparques, perquè si no... No? Llavors això amb tot. No? Rambla, ara hem de recuperar la Rambla. Bueno, és que heu badat, perquè quan vas a Toulouse, que és una ciutat molt més petita que Barcelona i té molt turisme, en el centre està impecable. És més, en el centre no hi ha ni una franquícia. Estan totes a les rotondes. Si vols posar una franquícia, et diu, no, en el centre no es pot. Per què? Perquè no, perquè les llicències es donen de rotondes cap enfora. Benzinera, McDonald's, Starbucks, collonut. El centre és un teixit comercial, el veí té que quedar-se. Clar, aquí no sé què hem fet, però algú ha badat aquí. Llavors, donar la culpa al turista és una mica injust quan el gestor d'aquí, jo crec que, i el carrer de Museu Picasso i altres són un exemple. A partir del juliol del 2015,
ens apareix sense saber-ho una moratòria hotelera que durava un màxim de 2 anys, ha durat 1 any i mig pràcticament, i que no permetia construir nous hotels enlloc. Això és una cosa que ens ve de repent, que no esperàvem, sobretot perquè el discurs turístic de la pròpia administració de l'Ajuntament parlava d'ordenar el turisme, parlava de gestionar el turisme, i el que tenim superclar al sector hoteler és que ordenant l'allotjament, ordenes l'allotjament, però no ordenes el turisme. Però és un exemple molt clar. Estic segur que a Figueres hi van moltíssims turistes a visitar el Museu Dalí. Però tu quants creus que dormen de turistes a Figueres? Creus que hi ha una hoteleria molt, molt, molt gran? Segur que hi ha hotels i que segur que són molt macos, però crec que la quantitat d'hotels que hi ha en relació als turistes que reben, doncs, és ínfima. Per què? Perquè la gent visita a Figueres i algú hi dorm, però la majoria no dormen. La gent del sector, els experts del sector turístic, perdó, els experts del sector turístic tenen molt clar, grans consultors tenen molt clar, que una cosa no té relació amb l'altra. Tu pots dormir on sigui, però visitaràs i viatjaràs, veuràs realment les coses que tenen més interès turístic. Llavors, el crear aquesta moratòria i, conseqüentment, el Pla Urbanístic d'Allotjaments Turístics, PEUAT, més conegut com a PEUAT, doncs, no afecta o no et soluciona una cosa que vol solucionar, que és la gestió turística. La gent, quan vol anar a un hotel de 5 estrelles, normalment no el vol dalt d'una muntanya o no el vol en una punta de la ciutat, sinó que diu, escolti'm, quin és el carrer més important? La Diagonal, Passeig de Gràcia, doncs aquí, un problema. S'ha prohibit. Ha posat tots els inconvenients, no es fa. Què fa el propietari? Pisos de superluxe. Ja dic, escolti'm, però de què ens serveix que aquí es facin pisos de superluxe? Quin sentit té que aquest edifici es converteixi en pisos de superluxe que compraran pues, un xinès, un no sé qui, un no sé quantos? No són pisos per la gent de la ciutat de Barcelona, pisos que poden costar 3-4 milions. Quants llocs de treball crearà això? Un hotel de 5 estrelles pues, et ve a crear pues, escolta, uns 500 llocs de treball. I dic, escolta, és una equivocació. A nosaltres ens convé aquest tipus de turisme. No, nosotros creemos que tiene que haber, que se tiene que regular de alguna manera. Por eso nosotros, como un acto de buena fe, pedimos en el momento en que nacimos como asociación que queríamos una regulación, porque creemos que tiene que haber una regulación. Entonces, ¿dónde están los límites? Pues no soy yo quien tiene que decir dónde están los límites. Para eso ya está el ayuntamiento y está la marca Barcelona para decir hasta qué límite de turismo tiene capacidad nuestra ciudad para asumir. Ahora, yo, si me preguntas a mí, yo no estoy a favor del decrecimiento, porque es que es algo que es inviable y porque es algo que, además de inviable, o sea, no estarías respetando el libre mercado. Tampoco se... ¿Sabes lo que te quiero decir? És que això en urbanisme ho tenim molt clar, no? O sigui, dinamitzar versus fiscalitzar, regular versus normatitzar. O sigui, això és jo crec que toca tant els aspectes de diguem, purament urbanístics, de construcció de la ciutat, com dels aspectes d'usos que es fan que es porten a cap a la ciutat. A part de que, dit això, jo crec que la ciutat ha d'haver bastant caos, i, perquè si no, bueno, si la ciutat no té caos és una cosa tan depurada que millor marxar en el camp i llavors allà potser sí que trobarem la natura, que és la cosa més caòtica també del món, però que és un altre caos. Però el caos urbà ha d'existir. No traiem el caos urbà perquè no és ciutat, digue-li una altra cosa. Per mi la idea clau en aquest sentit és que l'especialització turística de molts establiments, de restauració com altres tipus, és d'alguna manera un símptoma d'una malaltia de fons, d'un mal de fons, que és la hiperturistització. Per tant, que s'hagi de regular o no aquest aspecte concret, pues segurament pot ajudar
però mentre es quedi només en regulacions dels símptomes, estarem batallant contra un problema inacabable. El que s'ha d'anar en realitat és a l'arrel del problema, i aquí jo crec que caldria pensar en indústria turística en termes d'alguna manera estructurals, que són principalment desplaçaments i allotjament. El problema del turisme és que és molt difícil de saber els seus límits. I llavors, què és turístic i què no és turístic? Ho defineix molt els usos que se'n fan a determinades persones. Llavors, això és una dinàmica molt mòbil. Per exemple, què és treball turístic? Hi ha una qüestió que és legalment el que entenem com a treball turístic, però després un bar és turístic o no és turístic en funció d'on està situat, quin ús se'n fa, i com això hi ha moltes activitats. Llavors hi ha tot un terreny amb el turisme que és de difícil forma d'agafar. Em sembla que no es pot parlar del turisme com a sector, sinó com a conjunt d'activitats. I llavors té una transversalitat molt àmplia. I això és el que fa que d'alguna manera sigui difícil. De fet, segurament hauríem de fer una reflexió prèvia, i és que quan parlem de turisme tendim, o s'ha tendit a fer-ho, com un objecte discret, com alguna cosa que, com un contenidor, una cosa tancada i ensimismada, no? No sé si es diu així en català, però... I no ho és. De fet, el que és el turisme és l'efecte d'unes activitats que s'han promocionat d'una certa manera, no? A vegades la paraula turista està associada al lleure, a les vacances, quan si agafem l'anàlisi o la interpretació oficial, formal, que fa les Nacions Unides a través de l'Organització Mundial de Turisme, és aquella persona que pernocta, que dorm fora del seu domicili habitual. Aquesta seria una primera dada que fa que moltes persones estem fent, si se'm permet l'expressió, de turistes, quan anem a visitar un familiar, quan anem a un congrés o una reunió fora del nostre domicili. Per tant, molt sovint tots nosaltres, conscient o inconscientment, estem sent part d'aquestes estadístiques. Aquella persona que ve d'on sigui no deixa la seva vida per convertir-se en un turista durant 6 dies a Barcelona, sinó que part de la seva vida passa perquè aquests dies estigui a Barcelona, perquè hi ha un moment que es troba amb l'audiència, els contactes, els partners, els agents que fan possible el contínuum de la seva proposta. Al final som usuaris de territoris, de ciutats, som usuaris mòbils, tots plegats, i les ciutats, els territoris, han d'assumir aquest paradigma, i l'han d'assumir en clau de gestió, l'han d'assumir en clau de funcionament, de concepte també. La idea o l'etiqueta de turisme la defenso, m'agrada, però li trec tots els prejudicis, totes les connotacions molt lligades encara a un concepte fordista del turista de masses, del turista que molesta, del turista que genera impacte econòmic. És que hi ha moltes versions de la mobilitat. Aquestes infraestructures tenen la seva agenda pròpia i fins ara no se les ha interpel·lat, i de fet encara no ho hem fet amb prou consistència des de l'Ajuntament, des d'una administració local, per alinear les estratègies i els interessos. Primer perquè tant el port com l'aeroport depenen bé d'una empresa que és AENA amb la participació del Ministeri de Madrid, o de Puertos del Estado de Madrid.
I aquí no hi ha espais de treball i traçar estratègies conjuntes amb les altres administracions. Segurament més amb la Generalitat, però no amb l'administració local, no amb l'Ajuntament de Barcelona, que és el que rep i ha de gestionar els efectes de la forma com promocionem la ciutat i de tota aquesta gent que es mou per acabar coneixent un lloc. Però clar, el fet de que vinguin, que hàgim doblat el número de passatgers de vols aeris en pocs anys, té uns efectes clars a la ciutat. I això no podem subestimar. I hauria d'estar també en el debat global de què passa amb Barcelona. Els ports i els aeroports són portes d'entrada, com abans esmentaves, i no n'hi ha a menys, sinó n'hi ha a més. Per tant, pensar que un aeroport no creixerà és com dir que no vols que vingui gent. Això és el primer element. I si tu estàs basada la teva economia en una economia, si vols, intel·ligent, industrial, de serveis, bio, el que vulguis, la gent viatja. Si Barcelona vol estar, ara estem apostant per ser una agència europea del medicament. Això vol dir que volem que més gent ens vingui, no menys. Ho dic perquè a vegades li estem posant un foco de que tots els problemes de la ciutat són el turisme. Escolti, miri, el problema de l'aeroport de Barcelona és una eina per poder estar en un pol d'activitat econòmica. Una altra cosa és discutir, si es vol, quines activitats econòmiques volem desenvolupar. Aquest seria un segon debat. Los cruceros son una actividad, ya sabemos que es muy contaminante. Creo que la contaminación de Barcelona, la polución, es provocada ya por un 8% por el puerto. Es un factor contaminante muy importante. Hay datos, hay registros. Y esta actividad también, al desembarcar una cantidad de personas muy importantes durante el fin de semana, tiene un efecto sobre el espacio público, es lo que vemos. A veces tenemos 10.000 personas que cruzan la Rambla porque han bajado de un crucero y esas personas se quedarán solo unas horas en la ciudad y estarán solo en una parte de la ciudad. Entonces todos los discursos de redistribuir el turismo en la ciudad, de que el turismo tenga un efecto positivo sobre las actividades económicas, ¿sí? Todo esto es algo que es muy difícil defender en el caso de los cruceros. Lo que dejan, el dinero que dejan los turistas, los cruceristas, es muy poco. Muchas veces son actividades industriales de masa, en el que los cruceristas vienen con paquetes de todo pagado, y entonces lo que compran, lo que adquieren en Ciudad Bella es probablemente algo para beber o el imán o la camiseta del Mantero. De hecho, cabe recordar que la emergencia de las ventas irregulares que ha habido, de venta ambulante irregular que ha habido en los últimos años, puede ser consecuencias de varios temas, pero el principal es que tenemos un turismo masivo y los productos falsificados que se venden en la calle es justo lo que este turismo quiere adquirir en una ciudad, ¿no? Baratijas. A Ned se le ocurría meterse por las callejuelas porque tenían miedo. Desde que ha aparecido todo, y eso es mediados de la primera década del siglo XXI, de 2000, o sea, aquí hay, por un lado, el tema del bus turístico, que es el primer, digamos, intento de llevar a los turistas por la ciudad desde una perspectiva institucional, que tiene un éxito enorme, pero que tenía una ventaja con respecto al presente y que tiene que ver con aquello que hablábamos de la colmena versus la experiencia, ¿no? Allí entraban los rebaños de turistas y se subían a un autobús. Cuando crece el turismo experiencial, crece el mercado de todo tipo de experiencias rodadas. Y crece y se da lo que yo llamo, a mediados de la década, te digo, o sea, 2005, 2006, no hace tanto, el inicio de la conquista del asfalto. El turista pasa a ser un caminante, básicamente un paseante,
que tenía un servicio, como por ejemplo el bus turístic, a tener una experiencia individualizada rodada en la ciudad. Els turistes haurien de moure amb transport públic, haurien de contribuir al finançament del transport públic, haurien de poder accedir al bicing, a les bicicletes, no? Com ja passa a altres ciutats com a Londres, que els turistes poden accedir a les bicicletes públiques. Ens interessa que els turistes es moguin amb bicicleta i amb metro i amb autobús públic i no que ho facin amb autocars privats o amb cotxes o amb busos turístics. Ens interessa barrejar diferents tipus de gent, diferents tipus de classes socials i diferents tipus d'orígens i no segregar-los amb infraestructures diferents. Hem de ser conscients que en determinats moments de l'any, jo sempre explico, és a dir, el bus turístic, els busos turístics, que a vegades algú els pot criticar o els pot qüestionar, estan eliminant en aquest moment el que seria l'equivalent a més de 500 autobusos discrecionals. Per tant, ull quan ens carreguem determinades conceptes, no? Clar, el bus turístic és una solució de mobilitat, però sobretot és un producte i una experiència. Visitar la ciutat amb un autocar descapotable. Ara bé, també hi ha el fet que hi ha parades i que per tant pots baixar i pujar d'aquestes parades. Amb 3 milions d'usuaris de les dues línies del bus turístic, home, descarrega el transport públic. I efectivament paguen un preu de transport molt superior al seu cost. Per tant, també hauríem d'explicar molt més ferventment el fet de que els beneficis del bus turístic per part de TMB i del cànon que paga la privada poden revertir en el transport públic de la ciutat. Per tant, hi podria haver una comunicació molt més clara d'aquest trasbàs d'un i l'altre. Ara bé, el bus turístic en si mateix tampoc es pot desproblematitzar, perquè crea unes inèrcies en el context de nou on esdevé aquest servei. I estic parlant de parades de bus turístic al voltant de les quals el que hi ha són tendes de souvenirs i tendes de fast food, etc, etc. I això és un fet, també. Per tant, hem d'obrir, tornar, igual que amb l'aeroport, igual que amb el port, parlem-ne de tot. El fet de que uns operadors operin un servei que és beneficiari, això no hauria d'impedir tenir un debat sobre aquest servei perquè ens afecta a tots. I això posa de manifest el fet de que el turisme és una qüestió col·lectiva, no sectorial. I és evident que aquí calia posar ordre, també, no? I el mandat passat es va fer una proposta d'ordenança perquè el que venia passant històricament a la ciutat és que cada territori tenia la seva ordenança pròpia. I això crec que pot tenir cert sentit, perquè moltes vegades, no, els interessos són molt diferents. Per exemple, el districte del que jo sóc regidora, a Nou Barris, fins i tot tenen una funció de seguretat en el propi espai públic, l'existència de les terrasses, i en canvi, doncs, a Ciutat Vella, l'efecte de les terrasses té un efecte de particularització del propi espai públic, no? Que sembla que només estigui, passes per Plaça Reial i dius, bueno, un moment, això és carrer, o és l'extensió dels negocis, no?, específics, pràcticament no pots passar per les voltes de la pròpia plaça, no? I per tant, aquesta imatge és molt diferent en funció del territori. Ha canviat el model de restauració d'aquest districte segurament de la ciutat, no? És a dir, abans era un model de restauració adreçat al local, con lo qual, i això en el comerç també està passant, adreçat a la continuïtat i a la repetició, con lo qual el tipus de servei que tu donaves a tots els nivells, de tracte humà, però també del menjar que donaves, o que tinguis o no tinguis un diari, ¿vale?, era adreçat al local, no? Què passa? Que això es va transformant i va passant al, com se diu, i comença a adreçar-se al turista, i el turista té una relació fugaz, és a dir, única, con lo qual el cuidado que tens que tenir amb aquest turista canvia radicalment. Jo crec que s'han de gestionar les coses assumint la realitat. O sigui, la boqueria de fa 40 anys, doncs probablement no tornarà a existir, i el que cal, més que tenir posicions ambigües, és parlar clar, i parlar clar amb els directament afectats i buscar de quina manera aquesta icona que s'ha convertit, doncs, pot continuar tenint un futur adequat a la nova realitat. I amb això
No et dic que hagi de deixar de ser mercat o al contrari, et dic que crec que falta en molts temes tenir la valentia política suficient, primer de dir les coses pel seu nom, de dir que en molt pocs anys la nostra ciutat s'ha convertit en un èxit, que això té un impacte en unes zones més que en unes altres i que això pot tenir conseqüències sobre la definició d'uns espais. I llavors has de seure amb la gent que hi té alguna cosa a dir i segurament a la Boqueria doncs, hi tenen molt més a dir els responsables dels comerciants als mercats o els titulars de les activitats dels porxos per saber com conjuntament donem una resposta a aquesta nova etapa que ja hi som i que no canviarà. O sigui, els anhels que a vegades interpretes d'alguns d'una ciutat petita, ho sento molt, no els assoliran, però no els assoliran perquè els barcelonins no volem. O sigui, els barcelonins no volem que la nostra ciutat es converteixi en petita. Jo crec que ens agrada parlar-li de tu a tu a Nova York, a Londres o a París. L'intercanvi és part de l'ADN d'aquesta ciutat. Hi ha ciutats més tancades. Barcelona sempre ha estat ciutat oberta al mar, per tant, ciutat de cruïlla, ciutat que ha estat basada en el comerç. Si tu tens la teva activitat històrica basada en el comerç, has de comprar i vendre. Per tant, has d'anar i has d'acceptar que et vinguin. Una de les primeres actuacions que els ens de promoció turística de principis de segle promouen és el tema de la imatge. Entenen els primers promotors turístics que sense una imatge, sense una concepció figurativa, uns valors, un relat, una narrativa de la ciutat, no es pot promoure la destinació, no existeix atractiu. I per tant, el primer que fan és inventar una imatge. Es crea una imatge clàssica i classista. Clàssica en el sentit que agafa uns valors del noucentisme, de la lliga, uns valors estètics, estàtics, harmònics, de bellesa, d'arquitectura, relacionats amb la tradició, amb la modernitat. És una imatge clàssica i classista, clarament. No parlava de la realitat de Barcelona. De fet, era una imatge que volia amagar la realitat de Barcelona. Yo situaría el origen o el inicio del turismo en Barcelona en el origen o el inicio de el intento de promoción turística de la ciudad a principios del siglo XX con el nacimiento de la Sociedad de Atracción de Forasteros, que fue una agrupación de las fuerzas vivas de Barcelona, de la alta burguesía barcelonina, para intentar crear una imagen más amable de lo que en aquel momento era la ciudad de las bombas. Se ponen en juego dos modelos de ciudad, la ciudad obrera de los barrios de la que habla Chris Elham en lo que para mí es un libro referente que se llama La lucha por Barcelona, y el modelo burgués que se quería imponer en Barcelona en aquel tiempo. Se habían anexionado algunos pueblos en 1897, se habían tirado una parte de las murallas en aquel tiempo, el Place Arday estaba implementado, digamos, la Vía Layetana se empieza a construir en aquella época. Hay una voluntad de, a la vez que se crea un determinado modelo urbanístico de Barcelona, crear un modelo social de Barcelona, y eso tiene que ver con el incremento, con el inicio de la promoción turística de la ciudad en el exterior. Sí que és cert que, clar, hi ha molts espais que han esdevingut turístics i sobremassificats, que òbviament són d'interès general. I el fet de tenir i haver de limitar el número de persones que visiten aquest espai, ja sigui un museu
o per exemple el que es va fer al Parc Güell, clar, suposen un repte, hem d'intentar buscar solucions, però sobretot també aprofitar per obrir el debat de com hem arribat fins aquí. A mi em sembla que la Barcelona que tenim avui té una data molt, molt clara d'inici, que és exactament amb el primer ajuntament democràtic, als anys 80. A partir d'aquí comencen a succeir una sèrie d'avenços urbans, diguem, de millora de l'espai urbà, que culmina una mica amb els Jocs Olímpics. La idea de que el turisme, que anàvem a beneficiar el turisme, que anàvem a incrementar el turisme, aquesta idea no estava en el nostre objectiu. O sigui, jo recordo que era ben bé, o sigui, de millorar la ciutat pels ciutadans. Si parlem de construcció d'un relat, ho hem d'entendre en un sentit, evidentment, de ciutat democràtica. La construcció d'un relat vol dir que tu tens clar que vols aplegar persones, aplegar capes socials, amb la consciència de que no arribaràs mai a una idea compartida. No és com un equip de futbol que al final tots portaran la mateixa samarreta, sinó que intentes trobar una direcció que d'alguna manera fa de referència fins i tot amb els conflictes. Vull dir que, per exemple, per entendre molt pràcticament, el patrimoni arquitectònic de Barcelona, que és una part important de la raó per la que moltes de les persones venen aquí, no venen només a emborratxar-se, venen també a visitar la Sagrada Família, a visitar el Museu Picasso. Doncs, per exemple, un relat podria ser, un dels relats podria ser la construcció d'una realitat museística articulada, complexa, i que ajudi d'alguna manera a veure en la ciutat de Barcelona no només un territori, sinó també una oferta cultural. El món de la cultura d'aquesta ciutat treballa bàsicament per atendre la demanda local, no? No hi ha hagut mai una taula per definir estratègies d'oferta cultural de gran capital. I de vegades fa molta risa quan fem aquestes comparatives i sento algunes veus d'allò de que podem parlar a la cara a Nova York, a Londres o a París. Pues mira, pues no. No és real això, no? No som una capital, no tenim ni un estat propi per poder ser una capital. Llavors, som una ciutat que té coses bones i altres no tant, no? Llavors, amb el camp de la cultura tenim moltes coses bones, però no un plantejament de dir Barcelona ha de ser una plataforma per exposar, difondre, reunir talent i projectes amb una vocació de faro internacional. No hi és. Nosaltres som el Mèxic d'Europa, igual que per als Estats Units. Quan van a Mèxic no volen sentir rock and roll, no volen sentir la música que ells ja tenen i fan molt bé. El que volen és chamaquitas, tequila i una juerga monstruosa. I suposo que aquí venen a buscar aquest tòpic que els hi han venut. Per això també és molt important vendre a la Barcelona cultural, d'exposicions, és a dir, que vinguin una mica educats. La marca Barcelona, òbviament, és un aspecte que no pot quedar fora quan estàs mirant de fer discurs veïnal sobre indústria turística. I un dels principals mals de tot plegat està molt lligat a la marca Barcelona i al nefast Consorci Público-Privat Turisme de Barcelona, que és un ens que, per molt que sigui públic-privat, hauria de respondre a interès públic i, en realitat, és una màquina de promocionar, és una màquina de xuclar diners públics i portar-los a la promoció de negocis privats. Turisme Barcelona és un consorci públic-privat que sorgeix, bàsicament, després de l'any 93, dels Jocs Olímpics, que té dos ànimes, l'ànima de l'Ajuntament, l'ànima pública, i l'ànima privada a través de la Cambra de Comerç. I per tant es configura, i en aquest moment en formarien part, doncs, òbviament, l'Ajuntament, la Cambra de Comerç,
Tenim també com a observadors una sèrie d'institucions, algunes de caràcter sense sindicats, relacions de veïns, el port, l'aeroport, i per tant té tot un component que s'ha anat obrint al llarg dels anys. Per tant, no són membres en termes de votació, però sí en termes de participació. Aquest seria la configuració. Bàsicament promoció, és a dir, nosaltres entenem que a nosaltres no ens correspon. Podem fer-ho eventualment, hem col·laborat, hem participat en les últimes edicions de la Festa del Cap d'Any, però entenem que en tot cas és de suplència. Però nosaltres la nostra feina no és tant de l'organització directa, sinó d'ajudar a fer promoció de coses que altra gent està organitzant. No? Jo crec que tindria molt de sentit, i més en Barcelona, que Barcelona ingressés el 100% de la taxa turística. Això per mi és evident i aquí crec que, ja, bueno, que la Generalitat s'equivoca quan diu que no ha de ser així. Més enllà d'això, amb els diners que ingressem sí que redistribueixen més, o sigui, sí que ingressem més els districtes que tenim més pressió que els que no tenen d'aquesta taxa. Dit això, evidentment aquesta taxa a més hem de poder fer-la servir per revertir efectes negatius. I aquí hi ha una trampa, bueno, hi ha un element que no és menor, que és que la llei de turisme de la Generalitat diu que la taxa s'ha d'invertir en promoció turística. Bueno, això haguéssim tingut que ser valents. Jo sempre dic que tu pots fer un recàrrec sobre la taxa turística. És a dir, la ciutat de Barcelona no es va atrevir a posar una taxa i l'ha posat la Generalitat. I per tant, la discussió hem tingut que ens quedem de la taxa que posava la Generalitat. Si l'Ajuntament de Barcelona fos valent i posés ell una taxa o una recàrrega, pues seria només per ell. És a dir, això és una qüestió de si l'Ajuntament pues, fa un pas endavant. Que jo no l'he fet, però jo no estic convençut que no s'hagi de fer algun dia, de dir, escolta, pues, fas una recàrrega i llavors ja no té discussió de amb què l'apliques, amb el que tu vols. La Generalitat del que es recapta es queda el 50% i el 50% s'ha de retornar o retornar als ajuntaments. Ajuntaments, Consells Comarcals, bueno, aquí hi ha tots uns matisos, etc. I el que planteja la llei és que es destini fonamentalment amb el tema de promoció. Aquest és l'acord que em sembla que en el 2012 o 13 el col·lectiu dels diferents operadors hotelers arriben a l'aleshores president de la Generalitat. Diem de creixement turístic com podem dir desturistització de l'economia. La qüestió és que tota l'economia de la ciutat s'està especialitzant en un sector, que sempre és perillós dependre d'un mateix sector i que a més aquest sector en concret és molt perjudicial a nivell socioambiental. A veure, jo crec que aquí Barcelona no és monocultiu, afortunadament. És a dir, no som com algun municipi o com alguna comunitat autònoma, per exemple, a La Rioja. Escolti, no. Si tu mires el percentatge que et pot implicar 12 o 13, i si ja està, vull dir, per tant, tens moltes activitats. Sí que és veritat que hem mutat l'economia de la ciutat d'una ciutat industrial a una ciutat de serveis, això sí, però en aquesta ciutat de serveis
tens un món com és l'educació, tens un món com és els serveis financers o de consultoria, tens un món la salut, és a dir, el món dels serveis s'ha anat obrint molt més. Per tant, turisme és un, però... Nosaltres tenim dos problemes bàsics a la ciutat de Barcelona. Una és l'atur, i l'atur no es lluita només atenent a la gent pobra, que sí que se l'ha d'atendre, a la gent que està en una situació de possible marginació se l'ha d'atendre, però la millor manera de lluitar contra la pobresa és creant activitat econòmica. Per tant, l'obsessió d'un govern ha de ser activitat econòmica, activitat econòmica. Totes les dades de creació d'ocupació ens diuen que la restauració a tot Espanya crea el doble que la mitjana que els altres sectors productius. Poca broma. Quan en un sector d'aquesta importància en la recuperació econòmica i en la creació de feina durant més de 2 anys el tens permanentment colpejat, sense donar-hi respostes ni solucions i posant en risc la seva viabilitat, està jugant no amb la vida de moltes famílies, que ja és important de per si, no amb la vida de gairebé 70.000 treballadors directes, com l'Ajuntament deia fa pocs mesos que hi ha la restauració, està jugant amb l'economia de la ciutat. L'únic argument per a defender la desregulació o una falta de regulació de l'activitat com s'ha fet fins ara ha sido únicamente el discurso del miedo. O sea, vivimos en una crisis económica que ya probablemente no saldremos nunca, de la que no saldremos nunca, y el turismo ha servido desde determinados sectores empresariales, ha servido para defender un discurso en el que sin turismo estaríamos mucho peor, es nuestra manera de salvarnos de la crisis, de paliar los efectos negativos, cuando en realidad, como vemos, cuanto más turistas tenemos, más problemas tenemos, no solamente en el espacio público, no solamente en el aumento de los precios de la vivienda, pero también tenemos condiciones laborativas siempre peores, ¿no? Hi ha una primera dimensió, que és, bueno, estem parlant de molta ocupació, però alhora uns nivells salarials molt baixos. A la ciutat de Barcelona, per exemple, quan mires a la mitjana de salaris que s'estan cobrant als diferents sectors d'activitat, l'hostaleria és el que té els sous més baixos. Per tant, un lloc com Barcelona, que depèn tant de l'activitat turística, amb la importància que té com a sector, com a conjunt d'activitats, no té molt sentit que tingui aquest tipus de retribució. Quan parlen de sous a l'hostaleria, has de dividir, has de diferenciar molt clarament què és restauració i què és hoteleria. Perquè fa molt pocs dies estàvem mirant estadístiques de l'INE i ens sortia que l'hostaleria té un salari mitjà de pràcticament 15.000 euros l'any. A la que vam demanar aquesta dada desglossada, ens anàvem a 13.000 de la restauració i pràcticament a 24.500 en l'hoteleria. El tema de les condicions de treball és un tema central, perquè acaba sent el que sosté l'activitat econòmica. Clar, si hem de ser competitius a nivell mundial a costa de reduir els drets laborals i a costa d'uns salaris baixos, tenim un problema. Si jo no puc treballar en un equipament turístic i viure al barri del costat i fer-ho dignament, no mal vivint, sinó poder assentar-me i poder pensar en un futur a llarg termini, si això no ho puc fer, si això no m'ho dona, aquesta activitat, com a col·lectiu, ens hem de replantejar moltes coses. Arrel de la crisi i de la reforma laboral de l'any 2012, la reforma que fa el govern del Partit Popular amb el suport, entre altres, de Convergència i Unió, el que provoca és un procés de segmentació cada vegada més accentuat. És a dir, cada vegada una part més important de la plantilla passa a treballar amb contractes a temps parcials, contractes eventuals, treballadores externalitzades, és a dir, que deixen de treballar per aquella empresa on estan contractades o estaven contractades fins ara
i passen a treballar a una tercera empresa a la qual aplica un conveni propi o un conveni d'un sector diferent, d'inferior categoria, i poden arribar fins a cobrar un 40% menys del sou que estaven cobrant abans amb el conveni d'hostaleria. L'Estat té una llei que et permet fer externalitzacions. Aquestes externalitzacions es fan en, depèn de quin tipus d'apartaments, doncs perquè són més senzills de gestionar, perquè les empreses ho saben fer millor. Hi ha altres empreses que pensen que l'empresa d'externalització ho fa millor, hi ha altres que ho fan pitjor, hi ha que ho fan per un tema de volum, per gestió de personal. La llei et permet fer externalitzacions, el que òbviament s'ha de fer bé les externalitzacions. Jo sóc el primer que dic, escolta'm, si hi ha alguna de l'externalització que no estàs fent, que no es fa bé, l'administració té l'obligació d'inspeccionar-ho i de sancionar-ho. No? Un dels efectes que està tenint aquesta forma d'organitzar el treball amb una sobreintensificació, amb una sobrecàrrega de feina, però paral·lelament amb una degradació de les condicions contractuals, d'inseguretat, de por, de malestar, és l'efecte que té la salut de les treballadores i els treballadors. O sigui, aquesta sobreexplotació laboral que s'està patint té repercussions. Una és molt física, és el cansament, és l'esgotament, és no poder servir per res quan un arriba a casa, però és el dolor dels cops que s'ha donat un corrents per poder acabar la feina, però és la repetició de moviments constants que acaba tenint efectes directes sobre determinades lesions, sigui el túnel carpià, sigui les lumbars, sigui les dorsals, sigui el genoll dret, que és amb el que arrosseguen cap endavant el matalàs quan l'han retirat. És aquest tipus de fenòmens són repeticions que acaben derivant en problemes que han de ser resolts via intervenció quirúrgica. Llavors aquest és un tipus de problemàtica. Per fer front a aquesta situació de dolor i de malestar i d'angoixa diària per poder aguantar la feina, la repercussió immediata és la medicació. És que les treballadores i els treballadors en el sector turístic en aquests moments s'han de medicar per poder aguantar la seva jornada. S'han de medicar de forma molt intensa per aguantar el dolor, per aguantar la necessitat d'estimular-se per poder fer treballar amb aquells ritmes que se'ls està exigint. Si això li sumes que hi ha una situació de por, d'inseguretat, de treballadores precàries que difícilment demanaran hora per anar al metge i que han d'acabar treballant amb febre o malaltes, perquè si no saben que es juguen, que no les tornin a contractar, doncs és l'automedicació per fer front a aquestes situacions. Per tant, tenim tota una dimensió física amb unes repercussions via intervenció quirúrgica i via medicalització que estan fent uns efectes en termes de salut molt greus. Però després hi ha una altra dimensió, que és la dimensió psíquico-psicològica, que és amb aquestes formes de treballar, amb l'angoixa, amb el saber que si no acaben les habitacions no poden marxar, i si no poden marxar no poden anar a recollir els nanos a les escoles, o no poden fer altres feines, o no poden compaginar amb altres activitats lògiques de la seva vida quotidiana. Tot això va creant una situació d'angoixa que quan arriben a la nit difícilment poden dormir per molt esgotades que es tinguin. I per tant s'han de medicar també per poder dormir. Llavors el que ens estem trobant és una classe treballadora cada vegada més depenent dels fàrmacs per poder aguantar les seves jornades de treball quotidianes. Això té uns efectes en termes de salut pública impressionants. Té uns efectes gravíssims. I no és lògic que estiguem vivint aquesta situació amb un sector d'activitat que està creixent i que està tenint uns beneficis tan elevats com està tenint. Thank you.
Bon dia, pip, pip, pip! Popcorn.